Doncs, Teresa, t'has emocionat. Una mica. A veure, parlem una mica del reportatge de la crisi. Realment heu notat una baixada de la demanda dels vostres productes i especialment pel tipus de producte que oferiu encara més? Evidentment, hem notat la crisi. Jo diria que portem una sèrie de crisis acumulades, és a dir, nosaltres ens vam preparar molt en el seu moment per poder ser competitius en el mercat quan hi va haver la invasió de tots els productes dels mercats asiàtics. I vam saber reorientar el nostre producte a favor de clients que buscaven productes diferents, que no portessin l'estigma del producte xinès. Vam fer un programa en Expipe, vam anar cap a Europa, vam començar a exportar i tenim un mercat d'uns clients que realment volen o volien diferenciar-se. Tot just vam sortir d'aquí i ens hem vist abocats amb aquesta crisi que pateix tothom, amb un agravant, i és que nosaltres, les nostres empreses, les empreses com Shalom, els centres especials de treball, no ens podem permetre cap alternativa que passi per regulació de llocs de treball. Nosaltres no podem fer cap ERO, nosaltres no podem deslocalitzar els nostres centres productius a favor de portar-los cap al Marroc o cap a un altre lloc, perquè la missió de la majoria dels centres especials de treball és mantenir, crear els llocs és dir, mantenir els llocs de treball per a les persones amb discapacitat que ja tenim creats, i això només, mantenir-los només se pot mantenir amb feina i amb una feina ben pagada, i crear nous llocs de treball, perquè és evident que amb aquesta crisi ha portat a l'atur a moltíssimes persones amb discapacitat o amb risc d'exclusió social que en èpoques d'economia boiant més o menys podien estar treballant en un altre tipus d'empresa. Per tant, evidentment. Però no només el que fa la fusteria. Pensar que nosaltres vam voler diversificar la nostra activitat productiva amb la creació d'aquestes brigades que abans de manera tan brillant explicaven d'aquests serveis de manteniment integrals, formant els nostres treballadors i treballadores en disciplines com partíem de la fusteria, coneixíem el món del mobiliari urbà, els vam formar amb jardineria, amb pintura horitzontal i vertical, amb feines de paleteria, estem fent feines de manteniment amb clients com Adixa o la EMU, fent les obres de reparació amb els pisos de segona adjudicació, tot just, ja ens havíem fet aquesta feina de formar-nos, d'oferir al mercat, a les constructores, aquesta nova línia de negoci que ens permetia sobretot generar ocupació amb persones de característiques diferents, quan la crisi ens ha agafat de ple. Insisteixo, a més, amb l'agravant de que no podem practicar el que pot practicar qualsevol altre tipus d'empresa. No teniu aquestes eines que estan utilitzant actualment les empreses? Evidentment, nosaltres no ens podem plantejar de fer regulació de plantilla. Nosaltres, al començament de l'entrevista, hem dit Shalom vol integrar laboral i socialment a les persones amb discapacitat i vol garantir els drets bàsics de les persones, l'habitatge, el lleure, el treball. Per tant, la nostra missió és aquesta. No podem, ens arrossegarà la crisi, esperem, volem pensar que ni l'administració pública ni la ciutadania permetran que treballadors que segur que no tenen res a veure amb la crisi econòmica, segur que ells no han tingut res a veure amb aquesta crisi, doncs que no se'n surtin perjudicats. Jo ho vull creure. D'acord, doncs endavant. Parlem de la responsabilitat social. La vostra és una empresa socialment responsable, ja ho comentava la vostra comercial, perquè utilitzeu productes no contaminants, garantiu la procedència de la matèria primera, això és el que us diferencia una mica del que comentaves, de mercats com la Xina. Però les empreses que us contractin a vosaltres, que contractin els vostres serveis o que comprin els vostres productes, es convertiran també en empreses socialment responsables? Tindran beneficis, bonificacions? Mira, veam, nosaltres vam apostar per fer un treball i implantar un sistema de gestió basat en la responsabilitat social corporativa perquè les nostres empreses se pressuposa que neixen de per si, neixen sent socialment responsables, el que no vol dir que realment les pràctiques hagin de ser socialment responsables. Nosaltres vam voler hem volgut instaurar aquest sistema de gestió perquè entenem que cal definir un codi ètic,
cal comprometre l'empresa i els integrants. Quan dic a l'empresa em refereixo a tots els components, des dels treballadors, els agents externs, els interns, absolutament a tothom, amb decidir un manual de proveïdoria. Hem de decidir quin tipus de material comprem. Nosaltres podríem comprar fusta de procedència, en fi, no. Nosaltres intentem comprar amb el PI fusta certificada i amb d'altres tipus de fusta amb una, diguem-ne, amb denominació d'origen, sapiguent d'on procedeix la fusta i està en el màxim de complint. La normativa. Sí, i a més, amb pràctiques com per exemple el passar del vernís en base de poliuretà, que és tòxic, tant pel qui l'aplica com per la gestió de residus, com amb tot, al vernís a l'aigua. És més car, però entenem que això porta un valor afegit pel treballador, per la natura i en general per tot. Aquestes bones pràctiques a nivell de responsabilitat social han de vindre afegides per un treball que nosaltres estem lluny d'aconseguir-ho. Només hem dit que tenim aquesta intenció. Doncs ve complementat per polítiques d'igualtat, per polítiques de conciliació, per una sèrie de temes que entenem que hi hem de treballar, que hi hem d'anar a apostar.